Amb el programa de simulació del vudú anem a intentar simular el mecanisme via la manovella que transforma el moviment rectilínic de va i ve del pistó en moviment circular, propi dels motors de combustió interna. Ho fem amb el programa anomenat el vudú i seguim els següents passos. Sobre el programa tenim això d'aquí i ja ens va bé si no obriríem una escena nova. Agafem aquesta eina d'aquí, us aconsello que poseu les línies de referència. Això és degut a que ara corre un pistó i és molt important que les línies estiguin completament en línia recta. Bé, ara faré el mateix, ara el que faria seria clonar aquesta d'aquí, botó dreta. Clonar vol dir que me'n faig una igual i la desplaçaria cap a aquí, aproximadament. Hem de quedar les dues alineades. Ara trec la raixeta perquè he de fer una circunferència. Farem amb aquesta d'aquí, agafi aproximadament fins aquí. Pues seleccionem el cercle i el tirem cap allà. Una vegada fet això, el que hem de fer és borrar. Per borrar agafem l'eina de borrar, que és aquesta d'aquí, i borrarem, la fem ben grossa, per borrar ràpid, i borrarem la part que no ens interessa, perquè no ens falli al moment de... Aquí ja veieu que la paret no em queda gaire perfecta, però pel cas serveix. Aquí no que es tracta no és de fer el perfecte, sinó que ens serveix. Estem gravant i llavors la resposta és molt lenta. Ja, també, això també ho borro, no, per aquí no passaria, no hi podria haver moviment, i ara ja el tinc. El que farem és fixar aquesta peça i l'altra peça la fixarem, perquè no es bellugui amb la gravetat, aquesta la fixarem aquí i aquesta la fixarem aquí. Molt bé, ara vaig a fer, i aquí eliminaré aquesta d'aquí, evidentment, no n'hi ha prou. Ara vaig a fer el que seria el pistó, posaríem per aquí. El pistó és molt important que no acabi de tocar. I abans de fer res comprovaré que el pistó cau bé. Efectivament, el pistó cau bé, llevat d'aquest moviment estrany que fa a sota, per tant, fins aquí està bé. Ara vaig a fer el que seria el que seria el cigüenyal o manovella, i utilitzaré també aquesta eina d'aquí. Faré més o menys així, i ja la tinc. Pot ser que em quedi curt, per tant, vaig a desplaçar-la una mica, perquè no sé si passarà per aquí. La desplaço una mica aquí. No estaria de més comprovar-ho, però no ho comprovem. I ara unirem aquí això amb aquesta d'aquí. Ho farem amb el mateix i tirarem. No sé si hi haurà coalició perquè ha quedat molt amunt i per tant és complicat que això funcioni bé, però per provar no passa res. Ara posaríem un eix aquí, aquest eix seria motor, botó dreta, diguem que és motor, aquí posaríem un altre eix i aquí posaríem un altre eix. I ara simplement ho provem. A veure què passa. No crec que arribi fins a baix, però funcionarà, funciona. Veieu com baixa i puja. Hem d'ajustar més les parets, que ho farem ara. Aquí se m'anirà. Per tant, el que farem és pujar les parets perquè tot funcioni correctament. Ara tenim control Z i aquí tenim dues coses a fer. Aquesta paret tirar-la més cap allà. No tant, perquè llavors no baixarà, amb una mica més gran, amb la tecla MAS. Això evitaré que em faci la voltareta. I provem, a veure si tot està correcte ara en aquests moments. Va baixant, per tant està transformant el moviment circular en moviment rectilini. Per tant, ja veieu com podem transformar
el moviment rectilini alternatiu del pistó en moviment circular utilitzant la biela i el que és el cigonyal, que és el que fan els motors de combustió interna.